Bé, noies, aquí estem mirant unes fotos. A veure, està l'Antònia, la Carme i la Montse. Anem a veure si això, que és un programet molt limitat, queda enregistrat. A veure, Carme, ens expliques, a veure, que agafem la foto, qui és qui? Senyalo? Sí. Aquesta senyora es deia Maria. Li dèiem la Maria la Carbonera perquè tenia una carboneria. Aquesta sóc jo. Em dic Carme Penedès. I encara segueixo vivint al mateix lloc on està feta la foto, al mateix carrer, Santiago Apóstol. Aquest és el senyor Lluís. Era peixater. Aquesta es diu Virtudes. No viu aquí perquè se'n va a Amèrica. Aquesta... Un moment. Solucionem el problema. Aquesta és la Maria Rosa. Viu a Roses. És cosina meva. Aquesta és la Vida. Viu al carrer Holanda. Aquest és el Tate Juan, que li dèiem. Aquest és el Pedro Gregorio, que encara viu aquí a Santiago Apóstol. Ara ja deu tindre uns 50 i pico d'anys, Aquest és el meu germà, l'Amadeu. Amadeu Penedès, anys enrere la tenia al bar del centre, ara ja està jubilat. No me'n recordo qui són aquelles. Ibra, ¿quieres ver al Amadeu? ¿Te acuerdas del Amadeu? El hombre de bigote del bar de abajo. ¿Quieres ver al Amadeu como era de niño? El Amadeu, el del bar. ¿Te acuerdas el de bigote? ¿Te acuerdas o no? ¿No te acuerdas tú? ¿Cuál bigote? Sí, el hombre de abajo, el del bar. ¿Te acuerdas? Mira. El niño. Mira. Qué pequeño. Hombre. Mira, esta de aquí soy yo. He crecido un poquito. Hace más de 30 años seguro. Hace más de 30. Y más de 50 también, hijo.